Aquesta combinació de U, X i dos U's s'ha traduït en un premi de més de 132.000 euros. L'administració de loteria número 1 de Caldes ha donat aquest diumenge un gran premi de la popular Quiniela, amb un ple al 15. Una persona que va segellar la seva butlleta aquí ha encertat tots els resultats de la jornada de Lliga de Futbol. Bueno, és el més gran, no? Diguem, és el rang més alt de premi de la Quiniela. Hi ha hagut més acertants. Sí, aquesta vegada sí, el que passa que la quantitat és una quantitat gran perquè bueno, hi havia molta quantitat acumulada i ha sigut un premi important. La majoria de persones que fan aquestes travesses les solen fer manualment, ja que són seguidors del futbol i per això aposten. A l'administració, però, encara no saben qui ha estat l'afortunat ni si és algú del poble. Ningú no ha dit res i bueno, no sabem si és que la persona encara no ho sap o bueno, ho sap i la butlleta ja potser està al banc ingressada o ja li ha donat curs. Aquest no és el primer premi gran que dona aquesta administració. L'octubre de 2010 va lliurar una primitiva molt quantiosa i aquell mateix any va tenir un quart premi de la Loteria de Nadal. Fa dos anys, també a l'octubre, van tornar a donar un premi gros i per Nadal van repetir amb un tercer premi. Ara creuen els dits perquè aquest binomi de premis a l'octubre i al desembre es torni a repetir.